Quan l'any 1953 van inaugurar Bussaras, l'estació d'autobusos més important de Dublín, Aras en gaèlic vol dir edifici o casa, és a dir, la casa de l'autobús, l'edifici era un dels més moderns de la ciutat en aquella època i 70 anys després, tenint en compte que no s'hi ha dut a terme cap treball significatiu a banda del manteniment essencial, quan hom entra a Bussaras sembla com si viatgés enrere en el temps. De tota manera, l'edifici, d'estil racionalista, protegit i que forma part del patrimoni arquitectònic irlandès, és molt pràctic i funcional, amb una immensa sala interior dividida en dues parts, una de més petita, on hi ha seients per als qui esperen la sortida del seu autobús, i una altra de més grossa, on no hi ha res, fet que permet que els passatgers puguin fer cua, en una molt ordenada fila índia i sense que es formin aglomeracions quan arriba l'autobús corresponent. Cada dia, per Bussaras, hi passen unes 2.500 persones que poden triar entre un ampli ventall de rutes diferents que enllacen Dublín amb tot Irlanda, inclòs al nord, essent el quilòmetre zero de Bus Éireann i un hub de primer ordre, puix que al costat hi ha una parada del Lewis i uns metres més enllà Connolly Station, l'estació de tren amb un nombre més alt de passatgers. A les plantes superiors hi ha les oficines del Departament de Benestar Social, així com la seu corporativa de Bus Éireann, que és el llogater de l'edifici amb un contracte de 200 anys signat amb el govern, és a dir, que encara en resten 130. La icònica estació d'autobusos dublinesa va ser dissenyada per l'arquitecte Michael Scott i la paperassa del permís urbanístic va generar l'encara avui habitual estira i arronsa per les objeccions fetes, entre altres, pels qui creien que les 8 plantes de Bussaras enlletgirien la imatge de la Custom House, que queda davant. Finalment, es va donar el vistiplau al projecte i els treballs de construcció van durar 7 anys, del 1946 al 1953, tenint un cost total d'1 milió de lliures. Va ser un dels primers edificis moderns de Dublín que va mirar d'integrar art i arquitectura, a diferència d'altres construccions d'aquella època que van participar al concurs oficiós d'edifici més lleig de Dublín, en què destacava el formigó gris i fred. Curiosament, alguns d'ells, com la Hawking House, al carrer homònim, ja han estat enderrocats. Oficialment, l'estació d'autobusos es va anomenar Aras Vic Riarmada, en honor a Sean McDermott, un dels líders dels fets de Pasqua del 1916, però al final es va imposar Bussaras, més curt, més descriptiu i, sobretot, més fàcil de pronunciar, Bussaras.